cuando entramos a trabajar allí, la Alhambra ya tenía un aforo. Ya consideraba un poco intuitivamente que no era conveniente que entraran más de 400 personas cada media hora, a los palacios nazaríes. Leímos mucho sobre capacidad de carga turística y entonces intentamos aplicar metodologías que se habían desarrollado para otros espacios, normalmente espacios naturales protegidos, que es donde se había desarrollado mucho más, se había trabajado mucho más el concepto de capacidad de carga. Entonces, nosotros lo que nos pusimos fue a revisar ese aforo, es decir, bajo estas condiciones, que ya están fijadas, què passa en el interior de los palacios nazaríes. En aquest museu hi ha un factor estructural enorme, que és que està situat en unes cases antigues del segle XV, XVI i XVII, i el museu està obligat a gestionar el millor que pot això. Evidentment, el número de persones que poden haver-hi alhora en un espai gaudint d'unes obres, discutint, reflexionant, es limitat. Se hizo un convenio con el Museo del Prado. Nos documentamos a ver qué se hacía, porque en realidad nunca se había aplicado esa metodología a un espacio cerrado, se hacía para los parques naturales. Entonces intentamos adaptar eso a un espacio cerrado. Miramos el volumen de entradas que había y como teníamos la información por horas, pues empezamos a calcular. Luego hicimos algunos estudios de correlación para ver cómo que los datos que nos salían eran coherentes. Hicimos conteos en la entrada, en la salida y en cada una de las salas y íbamos viendo cuántos saldos de personas había en el interior. Pues nosaltres tenim una central de reserves que bàsicament sabem tots els grups que venen i quins serveis fan i on van, no? I això també ens permet, clar, sumant tot això sabem l'afluència global que tenim. Tot i això, a Montserrat hi pot vindre tothom, és a dir, no hi ha un... Qualsevol persona pot agafar el cotxe un dia i dir me'n vaig a Montserrat i no cal que ens ho digui. Aquests són els que no sabem, però històricament sabem que hi ha dies a l'any que són determinats, que hi ha més afluència, sigui per motius religiosos, sigui perquè és festiu, perquè, diguéssim, això històricament tenim molt... ens podem equivocar, perquè un dia preveus que hi ha molta gent i plou i, evidentment, la climatologia també és un aspecte molt important. Però sí que sabem cada dia a l'any quina previsió de gent pot arribar a pujar. Los saldos arrojaban cifras como de 1.000 personas. Entonces estamos hablando de una superficie útil disponible de 3 metros cuadrados escasos por persona. La basílica, diguéssim, com a control de forma, la basílica quan es cova està plena, està plena. A partir d'aquí no pot entrar més gent perquè al final, diguéssim, per mesures de seguretat, diguéssim, d'alguna forma posem fre. Quan les xifres passes als 10.000 visitants, no? Doncs això ja implica col·lapse a la carretera, col·lapse a l'aparcament i col·lapse al cremallera i, per tant, estàs limitat per la capacitat de callar. La conclusión era que había mucha afluencia de visitantes al Prado, más de la que el propio museo debería, o sea, sobre todo para verlo cómodamente. Ahora no recuerdo cuánto era, pero me parece que dábamos como 5 por metro cuadrado y nosotros, en nuestra opinión, se debería ser como 2 o algo así. Este estudio lo que generó, estas reflexiones sobre cómo se comportan los visitantes en el interior de los palacios, es lo que ha generado toda la política de gestión de la visita pública posterior. Y esa política se basa en 3 aspectos: control del aforo a los palacios, escalonamiento de la entrada a los palacios, es decir, se venden 300, no sé si ahora son 300 o 350, deben estar por ahí cada media hora. Per una banda, controlem el número total de visitants a l'interior amb un programa informàtic que compta entrades i sortides, i després els grups, que són els que poden causar més molèsties perquè es mouen 30 o 40 persones juntes, fem que entrin de manera dosificada, amb un sistema de reserves. A través del programa informàtic tenim un recompte de la quantitat de gent que hi ha. Llavors, els grups tenen unes franges i no es poden superar aquesta capacitat de persones i el mateix en quant a visitants individuals. Precisament les cues es creen perquè retenim l'entrada al museu per evitar que hi hagi massa gent al museu. Y lo que se hace es intentar dar a los visitantes un periodo de tiempo más acotado para que entren en los palacios. Entonces, la entrada no se produce de 350 personas a la vez, sino se va produciendo mucho más escalonada. El aforo como tal solamente existe en las exposiciones temporales que tienen entrada independiente. En el resto, el aforo lo van midiendo los propios vigilantes de sala, que son muy eficaces. Cuando ven que una sala está llena, ellos mismos frenan un poco
le dicen a un grupo, por ejemplo, pues espere un momentito, y ahí ellos mismos dosifican al público, pero nosotros a lo mejor, como hay tantas entradas y tantas posibilidades, el público puede dirigirse libremente. La primera és rentabilitzar al màxim les franges horàries, és a dir, redistribuir la gent. I això es fa bàsicament d'una sola manera, que és fent gestió anticipada. Tot el que es gestiona abans que arribi al museu es gestiona molt millor que a la porta del museu. Per tant, el museu què promociona? La venda online, individual i per grups. Cap grup pot venir al museu sense reserva. I després, una tasca molt complexa d'estructurar la graella d'hores del museu i favorir determinades convivències de públic. Per exemple, les escoles que venen a treballar i treballen a les sales només poden venir al matí. Doncs aquestes escoles entre les 9 i les 12 tenen prioritat respecte, per exemple, als grups turístics que de les 12 del matí a les 8 de la tarda poden gaudir del museu. El siguiente aspecto sobre el que se basa la política de la gestión de la visita es el establecimiento de cupos por tipología de visitantes. Es decir, hay un 30% de entradas, un 33% de entradas reservadas a grupos de carácter comercial, un 33% reservadas a individuales y un 33% a visitas que ellos llaman de gestión directa del patronato, que son los escolares, el turismo del protocolo, visita, que esas no se cumplen, o sea, no se llena ese cupo i repercute en los individuales. Què hem incrementat amb la venda online? Doncs que franges del museu que estaven més buides ara són més plenes perquè podem redirigir el públic cap allà. I hem incrementat una millor experiència, i aquest és el gran canvi, una millor experiència a les sales. A les sales s'hi conviu millor, es visita millor, hi ha menys soroll i es pot, diguem, disfrutar en tots els sentits de la visita.